Molt bon vespre a tothom. Moltíssimes gràcies al Cor La Lira i amb motiu d'aquest 140 aniversari de part de l'Ajuntament de Sant Cugat i, per tant, de part de la ciutat de Sant Cugat, aquest reconeixement avui en aquest acte de la Festa Major. No hi ha Festa Major sense concert de la Lira. Moltes gràcies i, tal com dieu, l'esforç que nosaltres fem sempre, com diu la pancarta, és pel poble de Sant Cugat i gràcies al poble de Sant Cugat que sempre ens està ajudant. Un jorn de festa, que fa tard un jorn de